Nosaltres el que volem són dues coses. Que els pressupostos generals de l'Estat siguin sensibles en Catalunya, però amb la Catalunya quotidiana, i que els pressupostos generals de l'Estat diguin allò que van dir que pel que servirien, que és perquè qui més té, pagui més. Perquè la veritat és que trobem a faltar una proposta fiscal progressista que no ha arribat per part del govern Zapatero. Això es traduirà demà en una reunió. Demà mateix ens veiem amb el grup socialista. Estem a l'espera de respostes i el que temem és que el govern Zapatero el que faci és optar pel anar fent, per pactes còmodes d'incoherència d'esquerres, pactes còmodes en Coalició Canària o en qualsevol altra que li permetin fer una política equívoca que no du enlloc. Iniciatives, si no hi ha gestos radicals de canvis profunds, no donarem suport als pressupostos. El problema no és si Iniciativa dona suport als pressupostos, el problema és per la ciutadania. Ens trobem amb un govern que reclama d'esquerres però que el que fa és pujar els impostos a tothom i en canvi no s'atreveix amb qui més té.